Les Nacions Unides conclouen que un exagent de la policia local de Figueres amb discapacitat permanent ha de poder accedir a una segona activitat dins el mateix cos. Des de fa 12 anys, l'agent, que va ser atropellat per un conductor begut, lluita per poder ser avaluat per un tribunal mèdic i poder tornar a treballar d'acord amb les seves capacitats. Figueres, Albert Requena, bon dia. Hola, bon dia. En quina situació està ara? Doncs ara mateix va en cadira de rodes, cobra una pensió d'incapacitat inferior a la que cobraria si jubilés, no cotitza a la Seguretat Social i assegura que el que guanya s'ho gasta en metges i recuperació. Afirma que li ha fet més mal no acceptar-lo a la feina que la persona que el va atropellar. Per això ara veu una porta oberta amb la resolució del Comitè sobre el Dret de les Persones amb Discapacitat de les Nacions Unides. La llei diu això, que és el que el síndic va dir i que és el que diu ara el Comitè de l'ONU. Aquest senyor ha de passar al tribunal mèdic i són uns professionals mèdics els que han de decidir quines habilitats, quines capacitats permaneixen o manté aquesta persona i que li permeten aquest lloc de treball. El regidor de Seguretat de l'Ajuntament de Figueres i advocat, Pere Caselles, reconeix que es tracta d'un cas de discriminació, però assegura que la llei estatal impedeix que el policia pugui ser readmès com a funcionari i que pugui ser avaluat per un tribunal mèdic. Això, efectivament, és discriminatori, però qui ho ha de modificar és l'Estat. I si finalment crec, i aquí ja m'aventuro, realment hi ha hagut una discriminació, ho és per una causa legal, i serà l'Estat qui, per exemple, haurà d'indemnitzar aquest senyor. Albert, i des de la defensa, quins passos pensen seguir ara? Doncs estan a l'espera de rebre la resposta de l'Ajuntament de Figueres i ja han dit que estan disposats a presentar un contenciós administratiu si el consistori no assumeix el dictamen de les Nacions Unides. Ángel Jiménez Quintero, president de l'Associació per a la Integració de Mossos amb Discapacitat. Si hi ha conflicte entre una llei interna, que seria aquesta del 2015, i una convenció internacional, prevaleix la convenció internacional. Què ens diu a l'article 27? Pues que es té que mantenir el lloc de treball d'una discapacitat sobrevinguda en el món laboral. El policia diu que podria tornar a treballar com a administratiu o bé a l'Oficina d'Atenció a les Víctimes de Trànsit de l'Ajuntament de Figueres. Catalunya Ràdio, Catalunya Informació. Serveis informatius, Girona.